Doncs de la Miranda Paloma penso que és superevident que hagi sigut ella. Té moltes càrregues familiars, a la munta de tres fills i no té ningú suport. Llavors, Blanca en botella a l'etxe, o sigui, evidentment ha sigut ella. Per què culpen a la Miranda? Perquè és dona? Ah, no, però perquè no pot ser el Xavier, que també treballa en una empresa d'aigua, de ABC, que fue la que contaminó el agua. Y el Xavier puede entrar a todas las habitaciones, es como muy evidente, ¿no? A mí me parece muy sospechoso que François Pascual, un otro masía durante este caso, no le va a pasar res. Yo creo que está todo claro. La François tiene todos los números a ser ella. I també se la va trobar al laboratori juntament amb la senyora de neteja, que era la que suposadament tenia prohibit entrar al laboratori. És la primera que està allà treballant amb tres investigadores i just se'n va i passa tot això. I a més, ella és l'única que utilitza aquestes pastilles per la seva ansietat. No hi ha res més que preguntar, està tot molt clar. Crec jo que això que s'aplaci al judici té molt a veure, ja que hi ha molts altres problemes darrere de l'empresa, com la contaminació del riu, i penso que ho han fet tot a propòsit. Jo no sé què faig en aquesta habitació tan cutre, no és la primera vegada que estic involucrant en un cas així, jo no tinc por, o sigui... L'empresa ABC no és el primer cop que es foten aquests líos, llavors ja va sent hora que es faci justícia, perquè sempre assessoren la seva. Jo crec que tot això ha sigut un incident, totalment, ja que treballen amb els químics i tot, i jo crec que potser no hi ha hagut cap... I has tingut tu alguna cosa a veure? Jo no he tingut res a veure, però jo no vull cap problema. A qui t'han pagat? Això ho hauràs de demostrar davant d'un jutge. Elles tenen alguna cosa a veure, segur. O sigui, és molt fàcil intoxicar l'altra persona i després prendre diazepam. Ara que penso, tampoc descarto la idea de que alguna d'aquestes dues investigadores hagi creat tot això. O sigui, quan ja n'hi ha els pel mig, qualsevol persona fa el que sigui per el que vol. Que primer hagi agredit a la seva companya, a la Tecla o a la Jana, i després, per treure's la culpa, s'hagi intoxicat i que no la descobreixin. A més, que jo m'he llegit molts llibres de la Agatha Christie, que tots poden ser culpables, no ho descartem. Ja que aquesta empresa de l'ABC manejava molts diners, per tant, té molta influència. Carmen, Narcís, Xavier, François, tots tenen a veure amb l'empresa ABC. Tots poden haver sigut el culpable. Que si tinc por, m'estic començant a posar una mica nerviosa, eh? Creo que no quiero hacer esto más. Por favor, pixelame la cara.